La reunió s'ha dut a terme dins de l'àmbit de la cordialitat i de la coordinació que des de la Diputació creguem que s'ha de mantindre amb la Generalitat Valenciana, en aquest cas amb el senyor conseller Manuel Alcaraz. En aquesta primera toma de contacte el que hem fet és exposar les línies de treball de la Diputació, els pressupostos, què s'està fent, què s'ha fet, què volem fer. Ha hagut un intercanvi d'idees per part del director general, el senyor Federico Bullón, que ha estat present en la reunió, i bé, la conclusió última és la posada a disposició de la Diputació i de la seva xarxa municipalista, en aquest cas en mans si l'oferís al senyor conseller, per a que pugui fer arribar de forma coordinada totes les polítiques, no només del Consell, sinó de la Diputació, als pobles de la província. Entra dins de la normalitat institucional que algunes de les institucions més importants del país, com són ara el Consell i la Diputació de València, tinguin un contacte fluid en moltes matèries, entre elles en matèria de cooperació. Crec que la matèria de cooperació, les polítiques de cooperació, han patit per raons de la corrupció un col molt fort i estem reconstruint totes les polítiques. Això no ho podem fer la Generalitat o la Conselleria de Cooperació a soles, hem de fer-lo en col·laboració amb moltíssimes altres institucions, sobretot aquelles que ja tenen una política arrelada, que tenen personal format i que a més estan en organismes comuns que existeixen per a tota la comunitat. Ha sigut, per tant, una reunió molt cordial, molt profitosa des del punt de vista dels acords concrets en matèries tal com intercanviar informació, matèries de formació. Nosaltres hem exposat els projectes pròxims, fonamentalment el que al final aniran lligats a l'aprovació d'una nova llei de cooperació que esperem que pugui desenvolupar-se l'any vinent. Per tant, jo crec que a partir d'ara n'hi haurà moltes més possibilitats de col·laborar entre Diputació i aquesta Conselleria. També en les altres diputacions, espero que sigui possible. Igualment, fa unes setmanes me reunia el president de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i un dels temes que parlaven també era que crec que la cooperació té que ser matèria de tots els valencians i valencianes perquè és una eina fonamental de solidaritat i també de creixement de la nostra autoestima com a poble.